que imposés més lleis. No difondre-la. Conscienciar la gent. Crec que has de tenir un criteri teu. He après com combatre aquestes fake news i la possibilitat que tinc en diferents pàgines per poder veure que són fake algunes notícies. A la sessió d'avui he après diferents tècniques. Si m'hagués de cada una em quedo amb la de Pantera per saber distingir les notícies falses i les certes. Crec que has de tenir un criteri teu, vull dir, una lògica i uns valors que penses que això és veritat o no, és com lògica també. Demanaria més mesures de prevenció per a aquestes notícies. Que siguessin més efectius en eliminar les comptes aquestes que creen aquestes informacions falses. Doncs que al final en parlés més, perquè la gent està molt poc informada sobre les fake news i potser si, per exemple, a les notícies o a més llocs als diaris es parlés més sobre aquest tema, la gent seria més informada de que existeixen i que ens poden aparèixer a qualsevol lloc.